un cop a casa el que fem primer és treure les fulles i també les cues, així l'aranyó deixarà anar més el seu sabor quan estigui amb l'anís. Bé, un cop nets ja els aranyons, que ja els hem tret les cues i les fulles, podem pesar-los per saber més o menys la proporció d'anís que hi posarem. Veiem més o menys que pesa 6 quilos 400, l'escorredor fa 400, doncs vol dir que tenim 6 quilos d'aranyons. Per cada litro d'anís, més o menys s'utilitza 200-250 grams d'aranyons, amb la qual en tindrem per fer uns 25 litres ben bons. Ara el que fem és rentar els aranyons. Una mica els passem per aigua. A veure, ara ja tenim tots els ingredients preparats, tenim els aranyons nets, passats per aigua, i després també hi posarem l'anís, que utilitzem aquesta crema anisada. Aquí a Catalunya es troba aquesta, al País Basc n'hi ha molts supermercats d'altres marques i suposo que aquí també, però aquesta a mi em va molt bé, no? Llavors tenim els grans de cafè, que en posem 4 o 5 per cada litro, la canyella en rama i també una mica la canyella en pols. I ara ja veureu com ho fem. Agafem, com que teníem 6 quilos, hem agafat 2 botelles de vidre amb les nostres ajudantes, la Maria i la Blanca, i cada botella de vidre hi cap 15 litres, amb la qual posarem 3 quilos d'aranyons a cada botella. Per què les posem aquí? Maria, què te passa? I a mi? Bé, ja hem posat els aranyons a la botella, ara hi posarem uns grans de cafè, normalment 4 grans per litro aproximadament, una miqueta més a ull, després les rames de canyella trencades, una rameta per 2 litres, més o menys, això va al gust, però penseu que la canyella deixa anar bastant el seu sabor. I jo li poso una miqueta de no res, ja està, amb pols. I ara ja posarem l'anís. Quines 2 ajudantes que tenim? Tot i més. Aquí anirà quasi, potser de líquid hi anirà 12 litres. Al final el que m'hi ha capigut d'anís és 13 litres, aproximadament. A mi per què no me'n posen? Ara el que fem és tapar-ho amb un drap de cotó i que quedi ben tapat amb el suro. I això ho tenim a les fosques, al rebost, de 3 a 6 mesos segons el gust i segons el madurs que haguem posat els aranyons, i veiem que vagi deixant el sabor i ja estarà el patxaran fet. Hi ha gent que li agrada més dolç, llavors hi posa una cullereta de sucre per cada litro, però per mi ja queda prou dolç sense sucre, i també inclús algú hi posa algunes floretes de camamilla. Però això és el patxaran clàssic. Espero que us agrade, i si el voleu tastar veniu a casa Leonardo, que si tot va bé en tindreu, però tampoc tardeu massa perquè igual ja se l'han acabat. Però això sí, d'ara haurem de pensar que cap al març no el veurem. Que vagi de gust. Adeu.